Sovint ens neguem a amollar. Això és així perquè tenim a dins una veu tímida i dolguda que ens diu que sí, que potser sí, que aquesta vegada sí. I plou, i et mulles, i quan cal estàs com ombra d'estiu o llar encès en hivern. Et fas gran, et fas de roca, et fas i et refàs i poses sempre aquest somriure que no ens enganyem. És de totes les coses excepte un somriure. Ja saps de què parlo. És aleshores que un dia sentiràs que les forces t'abandonen i que vols cridar fort, molt fort, tant que et senti tothom i et buides de totes les coses lletges i miraràs. I no farà falta perquè mai no fa falta, però plou. I amb qui volies compartir el paraigua no hi és. Somriuràs d'aquella manera, però aprendràs una valuosa lliçó. No t'ofeguis per qui no es va banyar per tu.